Bon dia, conills literaris! Com veieu, tinc un fons diferent al meu darrere. Tots aquells que tingueu Instagram i em seguiu a @queenliteratura sabreu què ha passat. Doncs bé, i els que no tingueu Instagram, doncs també us explico ara. M'he canviat la meva llibreria perquè abans no m'hi cabien tots els llibres i aquesta és més gran, tot i que tinc alguns espais buits, però és igual, s'aniran omplint al llarg de la meva vida, per tant, no patiu. Bé, el tema del vídeo no era parlar sobre la meva llibreria, però si voleu que us faci un vídeo explicant com me la vaig ordenar o donant consells de com ordenar-la, o bàsicament això és coses sobre la meva llibreria, doncs digueu-me als comentaris i jo encantada. Molt bé. També aprofito per preguntar-vos com us ha anat aquest començament de curs amb aquestes noves circumstàncies, si heu començat amb bon peu, jo sí, i si no heu començat amb bon peu, tranquils, us porto la solució. Un mag de Terramar de Úrsula K. Le Guin. No sé com es pronuncia. Doncs bé, sense dir-vos res més, comencem! Si us ha agradat la saga de Harry Potter, aquesta duologia també us agradarà. Perquè, de fet, i tots els fans de Harry Potter, escolteu-me amb atenció, Harry Potter no existiria si abans no s'hagués creat l'escola de mags de Terramar. Què vol dir amb això? Doncs que aquesta novel·la va ser la primera història sobre la màgia i la fantasia i el que va fer la J.K. Rowling va ser inspirar-se i crear tota una saga de llibres. Així que ja li podeu donar les gràcies a la gran escriptora Úrsula. Un aplaudiment per ella, sisplau. Bé, sé que esteu ansiosos per saber de què va, ja que és una història pionera. Així que no marxeu del vídeo perquè ara us explico de què va. Doncs en Get, el protagonista d'aquesta gran història, té una gran habilitat per les arts màgiques de Terramar. El seu poder i ambició va creixent, és llavors quan el seu mestre decideix enviar-lo a l'escola de mags. El protagonista ens mostra les seves habilitats, però també la seva rebel·lia. Per tant, això no l'ajuda a acabar-se d'adaptar del tot bé. Us explico una anècdota que el perjudica la resta de la seva vida. En un duel màgic per resoldre una discussió amb un company de l'escola, ell allibera una criatura de la foscor que l'ataca i el persegueix. Ell pensa que se n'alliberarà si fuig i travessa mig Terramar. Però la cosa és, de què fuig en realitat? Si acompanyeu en Get al llarg de tot el seu trajecte i suporteu tan bé com ell tots els moments de nervis, tensió i fins i tot, sabent que tu tens el gran poder, impotència, podreu acabar esbrinant la gran pregunta. Jo el vaig ajudar tant com vaig poder i vam sortir de tots els embolics. Vosaltres sereu capaços? Jo crec que sí. Bé, si us ha agradat el vídeo, feu-li like, subscriviu-vos al canal, doneu-li a la campaneta perquè us arribin les notificacions de tots els vídeos. Si voleu comentar, doncs comenteu tot el que vulgueu. Si ja us heu llegit aquesta novel·la i la segona part d'aquesta novel·la, si no us l'heu llegit però el teniu pendent, si us ha agradat o no us ha agradat, què us sembla el meu fons del vídeo d'avui i que a partir d'ara segurament el continuareu veient, i comenteu tot el que vulgueu, si voleu que faci millores al meu canal, als meus vídeos, si voleu que els faci més llargs, més curts, tot el que vulgueu, seran benvinguts als comentaris, i tots aquells que tingueu Instagram, no dubteu en seguir-me @queenliteratura per saber més novetats. Fins a la propera! Adeu!